Avui fem pollastre amb samfaina. Necessitem pebrot vermell, albergínies, tomàquets, cebes i alls. Ratllem el tomàquet. Tallem les cebes a la mida que vulguem que ens quedi la samfaina i la posem a fregir amb un raig d'oli. Tallem el pebrot de la mateixa mida que la ceba i cada 10 minuts anirem afegint un ingredient, en aquest cas el pebrot, cap a la cassola. L'albergínia també feta daus i al cap de 10 minuts cap a la cassola. Pelem i tallem els alls i al cap de 10 minuts hi afegirem unes fulles de llorer i el tomàquet triturat, que taparem durant 10 minuts. Mentre deixem que la samfaina faci xup-xup, podem arrebossar uns talls de pollastre amb farina i els passem per una paella, ben fregits, i quan estiguin daurats els tornarem a la cassola amb la samfaina i deixarem que faci xup-xup uns 20 minutets més. De tant en tant sacsegem la cassola perquè no se'ns enganxi. Bon profit!